moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a les entitats que convocau aquest premi de traducció, perquè com comentàvem ara fa un moment, de premis de traducció no n'hi ha gaires, i en realitat la feina de la traducció és una tasca que és importantíssima per tal que les cultures s'enriqueixin i per tal que nosaltres com a persones també ens continuem enriquint. No n'hi ha prou a valorar la pròpia, i en aquest sentit crec que la cultura catalana, la literatura catalana sempre està molt generosa de voler traduir, molt curiosa de voler conèixer altres autors i incorporar-los a la nostra tradició. Marina Ivanova Svetaeva era una poeta russa, que li diem poeta, però va conrear tots els gèneres que existeixen, diguéssim. Va escriure teatre, va escriure novel·la, escrivia diaris, té una correspondència de milers i milers de cartes amb autors tan importants com Rilke o Pasternak. I és una autora que em fascina des de la universitat, des que vaig començar a estudiar traducció i interpretació de rus a l'Autònoma, perquè és, com a autora, és un personatge ple de contradiccions que reflexa molt bé l'època que li va tocar viure, que també era una època plena de contradiccions, la caiguda dels tsars, dels imperis tsaristes i la primera revolució russa del 1917, i aquesta mena de contradicció de voler-li agradar a nivell poètic aquell món tan oníric, tan mitològic, relacionat amb l'aristocràcia russa, i també alhora el món de les cançons populars, del refrenyer popular, de la llengua dels qui treballaven la terra, etc. Llavors ella aglutina a la seva poesia tot això, i és una poesia que en català doncs només podíem llegir fins ara en una versió que va fer la Maria Mercè Marçal amb la Mònica Esgustová d'un dels seus poemes, un poema llarg. Jo sóc jove, segurament encara em falta, bé, segurament no, sí, em falta aprendre moltes coses de la llengua russa, però crec que per traduir Marina Svetaeva, a part d'una certa expertitud amb els coneixements lingüístics, també cal una certa temeritat del poeta. Moltíssimes gràcies.